Sergio Pellano. Sor Pedro, prohíbe. Ara que no mos senten, començarem a poc aigua, el meu cunyat i jo. I mirarem si agafem quatre peixos per aquí i després, si agafem, mos enredarem més. Si no mos enredam, si veig que no agafem peix, pues ho farem, anirem més a fora, menys si agafem... Tenim vist cinc enfoses, menys si agafem un. Queden dos minuts. Després de tots tres, en Javier és el que més, el més profundista que hi ha i la veritat que a 50-55 metres treu peix. He anat amb ell, he fet de barquer amb ell i t'assusta un poquet, perquè avui hi ha gent profundista. Entonces, suposo que se canvien d'estratègia, segons en José Luis, baixa molt bé, però molt ràpid, a poc aigua, també. Ara han donat la sortida i, bueno, cadascú se'n va a les seves marques, però, bueno, segur que s'obrin bastant. Partirem darrere en Pedro, si no, mos fuig, segur. Ara ja s'han tirat a l'aigua i hem d'anar alerta per no molestar-los. No hem de fer molt de renou. Un sempre ha d'estar dins la barca, com a mínim. Avui, com que la zona és molt, molt gran, s'han escampat molt i, mira, primer peix. Idiota! Ara em podria agafar una moto d'aquestes. Com heu vist, en Pedro és una màquina, és una moto pescant, perquè la primera baixada ja ha tret un grivi de més de 1.000 quilos, home, però és que passava, o sigui que... Bueno, ara veurem, ara veurem. Ah, ja en té un altre. Ara ha sacat un sargo, però crec que no hará medio kilo. Hemos empezado bien con una grivi muy guapa, ahora tenemos un par de marcas, a ver si la gente no se tira. Que veo que estamos bastante solos y podemos hacer 8 o 10 piezas así rápido y te da al menos un poquito de coraje para luego salir un poquito afuera. El pes mínim són 500 grans. Llavors, la peça que se'ns enfosa han de pesar 2 quilos. Congres i morenes també 2 quilos, però diguéssim que puntua la meitat del seu pes, perquè és un peix més fàcil d'agafar si n'hi ha, si n'hi ha. Guanyar per un peix a vegades passa, només per un sol peix, sí. Si se troba en un fos gros, hi ha un pes màxim. Pot pesar, o millor, crec que és a partir de millor 10 o 15 quilos, i si en pesa 20, comptaria fins a 15 quilos. Oh, m'entens? Hi ha un pes màxim, diguéssim. Si fa qualcú una bona pesca d'enfosos, els altres han d'agafar moltes peces. En verano suelo pescar bastante hondo, entre 45-58, una profundidad media 50-52. Va baixar unes pedres, que no... No hi havia res perquè s'havia quallat de buit i tal, i marcava 62 metres en el rellotge. Com que ell baixen en sa camareta i ho graven, li varen dir, Javi, què haces por ahí? I dice, no sé, no hay nada. En aquest redol, en Pedro ja no hi veu més objectius. I com que en un campionat no hi ha temps per perdre, partim cap a una altra roca. Vamos mirando de seña en seña. En la seña anterior no había pescado, se había movido. Y ahora estamos en una seña que también vimos pescar. ¿Cómo está, Javi? ¿Otra? Otra. Y ahora cambiamos de sitio, que no hay pescado por aquí. En Pedro ja ho té molt estrellat. Jo dic, no hi ha pez, fora, allà, allà. Està tot molt controlat, tio. Saps que guanyen de tenir. En la vida has canviat de sargos. Aquí hi ha dues senyes molt juntes, estaven a 10 metres una de l'altra. Hem de deixar que se parin damunt la senya, perquè si no me'n fotran damunt. Agua, està aquí. L'agua es pot encima de l'altra. Pedro, com que pescant dins l'aigua no... Hi ha gent molt fina, però ella, damunt de la fi, és molt ràpid. És una moto dins l'aigua. Ara Pedro acaba de dir que... Que esta seña la ha encontrado un equipo de fuera y para reconocerlo ha puesto bolsas de plástico encima de la piedra. Ahora lo suyo sería cambiársela, llevársela las bolsas a otro sitio. Contra más rato pasen buscando el sitio que no es, más rato que no pescan. Ahora duro un otro pez, un tort, pero es que es... Ya me parece que cambien de zona una otra vez. Ha sacado una grivi. Yo creo que 500 y poco, 520, cosas así.
Está a 70 metros, Pedro. A 70 metros. Els 40-50% de l'equip posa en barquer. Màquina, barquer, sabrà portar bé la pedra. S'enguany ha fet tercer de Baleares. I, bueno, vaig anar al campionat d'Espanya, però, bueno, ja som un poquet dolent per anar al campionat d'Espanya. Som un poc vell, ja. I vaig quedar 28. I, bueno, però ja és el millor que m'ha passat. M'ho vaig passar molt bé amb els companys, que la majoria estan aquí. I, bueno, poca cosa més. Ahora José Luis ha cogido un escorbay. Pesará cerca de 800, 900 gramos. Es bastante guapo el escorbay. Han visto un par más, a ver si pueden coger. A veces es preferible que haga 480 que no 498, porque eso ya duele más. El ritme que duen Pedro pareix bo, perquè més de 6 peixos en una hora i poquet, està bé. Si dus 30 i pico peces, és una passada, la veritat. I més de mi quilo, perquè aquí el problema és trobar peces de mi quilo. De 300 i pico, 400 quilos, que nosaltres estem acostumats, ens campionat d'aquí, sí que normalment aquí farien una pescadassa, però mi quilo és complicat. La pesca de peces petites segueix a bon ritme i ben aviat ens dirigirem cap a aigües més profundes a la recerca dels enfosos.